Enguany ha sortit votat Jordi Taurinyà, nascut a Vallestàvia, Conflent, al nord de Catalunya. Fill d'una família catalana i compromesa. El seu pare va ser poeta i batlle de Vallestàvia. Fundador i actual president del Casal de Conflent, integrada dintre dels Casals Jaume I, una associació que té per objectiu la promoció i l'animació de la llengua i la cultura catalanes, així com la creació d'un lloc de trobada. Dintre el casal hi tenen cabuda diferents activitats, com la colla castellera Pallagos de Conflent o una colla de diables, els Nyerros de Conflent. En Jordi és un ferm defensor de la cultura i la llengua catalana, sempre disposat a organitzar i col·laborar en qualsevol acte o esdeveniment de caire català a les terres del nord, com la Flama del Canigó, la Flama de la Llengua, etc. Entrega el premi Joan Sivill, president de l'ADAC. Moltes gràcies. Estic molt emocionat. Mai pensava tenir un premi, el premi de l'ADAC, i dono les gràcies d'haver pensat per nominar-me. Mai, amb la gent que hi havia, pensava ser premiat. Doncs gràcies a totes les persones que han votat, a tots els companys, diré tot el que ha fet en Jaume Piqué, que ha fet un que era en Francesc Rivera, que era nominat però que ha fet la campanya per això. Hi ha hagut també en Jordi Estaleia, de la CAL, companys del Sud, en Joan Ridaura, tots companys, i també els Minyons de Terrassa, que han votat majoritàriament. Doncs... Voldria donar les gràcies primer a la meva família. Venim d'una família, el meu pare era mestre d'escola francès, era un mestre educat, com se deia, un mestre que ens parlava sempre en francès, mai en català. Els avis parlaven en català, però el pare, i quan parlava amb la mare, parlava en català d'amagat, però davant de nosaltres sempre en francès. Havia estat a una escola que se diu una escola normal, pensi a la Teresa Clota, tot el que has fet, mestressa d'escola, el meu pare estima molt els mestres d'escola. I doncs hem tingut una educació sempre en francès, però el pare estimava molt el país. I de quan en quan, per les festes, deies històries, se deia catalanades d'un tal, i eren històries que feien riure per un casament. Doncs tenien una mica de català com això. I nosaltres hem fet el gir, la família, tots junts, hem fet un gir cap al català. I això ha estat extraordinari. I el meu pare, a la fi de la seva vida, ens ha dit: ens han robat la llengua de la mare. Feu tot el que podeu per recuperar. Doncs la família ho ha fet i hem tingut després molts companys que ens han ajudat i hem tingut l'idea de fer aquest casal Jaume I. Ja treballaven, hem tingut la sort de viure a Prada, amb la Universitat Catalana d'Estiu, amb tota la gent que havíem passat, amb Pompeu Fabra, amb Pau Casals. Doncs dins hi havia en Gual, que era en Ramon Gual, el pare Julià Gual havia vingut amb la retirada. Tota aquesta gent ens van ajudar a recuperar el català,
han treballat força i nosaltres hem tingut gent com en Josep Serra, alcalde, que vivia a casa nostra, a Catalunya Nord, i l'RVP, que han fet un munt de coses per al català i per recuperar, per fer venir la gent jove, han fet els castells, una colla castellera, una colla de diable, i aquí hem fet la mateixa cosa ja poc temps a Prada i hem tingut força gent. L'associació ja tenim més de 270 socis i hi ha d'altres associacions que han vingut amb nosaltres i doncs el que ha passat amb el grup, el GP-Renc, el grup d'excursionista català, amb una associació a l'entorn que se cuidava de Sant Jordi, hem fet venir tota aquesta gent amb nosaltres i ara tenim una força dins del poble, som reconeguts per primera vegada. És difícil, cal lluitar cada dia perquè de l'altre costat també la gent sovint el català és una cosa que no veuen d'una manera molt bonica. Però els ajuntaments de Prada i de Vinçà ens han ajudat amb locals i hem tingut per fer festa tot el que calia. Doncs jo voldria dir que podem continuar a tenir força si continuem a parlar català i tenir un país bonic. Jo el que voldria vos dir ara és que demà tindrem una república catalana i això per al nord de Catalunya ens ajudarà força. Volem ser catalans, volem tenir la nacionalitat catalana i això vosaltres teniu la responsabilitat. Tenim una oportunitat que no cal fallar, cal guanyar i tenim molta esperança en vosaltres. Doncs gràcies per al premi. Continuarem a lluitar. Fa anys i panys que venim a fer l'11 de setembre. Venim a totes les manifestacions. Som alguns. I som el mateix país. I això us cal guardar ben dins del cap. Primer, el Principat, una república catalana, i després els països catalans. Lliures!